Quan jo tenia 14 anys, i d'això ja en fa un temps, vaig començar a treballar. I vaig tenir la gran sort de poder triar l'ofici que jo volia exercir. Tota la meva vida l'he dedicat a aquest treball, sense conèixer el que era estar a l'atur. Ara ja ho veieu, estic jubilat. I gaudeixo d'aquest merescut descans de la pensió que jo em vaig poder cultivar. Em pregunto, però, aquesta serà la situació dels meus nets quan arribin a la meva edat? Amics i amigues, si volem unes noves oportunitats per a la jubilació dels nostres nets, diguem sí a la nova República Catalana.